de siempre. Lo que viene comportará un enorme coste social. Tenemos memoria. Lo que viene comportarà una regresión cultural, social. Així que jo crec que forma part de la nostra responsabilitat, per molt que ens costi el càrrec, dir el que és evident per la gent, encara que sigui impossible per les direccions dels partits. S'entén? És que ja no val només que Amancio Ortega fa un esforç econòmic insignificant al costat de l'esforç que fa la dependenta que treballa en una de les tendes d'ell, no? Per això jo diria, ja no val això. És que jo crec que hem d'anar ja a propostes que algú podrà dir que és l'utopia. Doncs molt bé, és que jo estic a favor d'agarrar l'utopia per a pensar en viure més transformació. Crec que hem de dir, oiga, una persona no pot tindre tanta riquesa, no pot acumular tanta riquesa. Jo dia, no fa molt dia, 5 milions, 5 cotxes i 5 cases. Fixa't, En això arreglaven mig el món, Mireu el que vos dic, i tu dius 5 cases, però qui té 5 cases? Doncs n'hi ha gent que té moltes més. Ay, mamá. Todo aquel que piense que la vida es desigual tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura y hay que